trenca la cadena. Hi ha perfils que només busquen repercussió generant animadversió a través de missatges d'odi i discriminació. No entris en conflictes innecessaris. Dos no es barallen si un no vol. No amplifiquis els missatges d'odi i discriminació. La nostra indiferència reduirà la seva difusió. Quan critiquem un contingut impresentable, estem ajudant a que s'expandeixi, incrementant el seu nombre de visites i interaccions. Alguns mitjans i anunciants només es centren en aquestes xifres. Ignorant-los i denunciant-los, evitarem que aconsegueixin el seu objectiu. Fem de les xarxes socials un lloc més amable. Una iniciativa de Fundipau.